Masnou, Cornellà, Sant Boià i Gavà. Aquest mes d'abril es preveu decisiu en les aspiracions del Terrassa Futbol Club de cara a no despenjar-se del tot de les places de play-off d'ascens, que ara mateix es troben a 4 punts. La derrota contra la Muntanyesa, doncs, quedaria minimitzada sempre i quan els de Miqui Carrillo sumin aquests 12 punts. El calendari d'aquestes 4 setmanes sembla factible per aconseguir aquestes 4 victòries. 3 d'aquests rivals estan jugant la permanència, tot i que la dificultat radica en que s'hauran de visitar 2 d'ells, els desplaçaments a Masnou aquest diumenge i a Sant Boi. El Gavà, que porta tota la temporada jugant amb el descens, ha de venir a l'Olímpic igual que el tercer classificat, el Cornellà. Aquest partit serà el més exigent per al Terrassa. Per a Carrillo, però, encara hi ha opcions. Home, jo penso que sí, home, si guanyem els quarts de partits del mes d'abril, home, jo penso que s'aproparia molt o els ficaríem a playoff, no? Bueno, hi ha opcions, queden 21 per jugar, el calendari és complicat per tots, hem de venir aquí a Cornellà Europa a camp nostre, penso que si nosaltres som solvents i guanyem partits, encara tenen opcions. No tenim marge d'error, això ho sabem, però bueno, ja portem moltes setmanes que hem de guanyar, que hem de guanyar, que hem de guanyar i l'equip estarà exponent bé i hem de continuar. En els últims 3 partits, el Terrassa haurà de visitar primer el Castelldefels, un altre equip immers en el descens per rebre l'Europa, un rival directe en el play-off i tancar la Lliga a Cerdanyola, en un nou duel dels germans Carrillo des de les banquetes.